indica el dispositiu de l'Estatut que en el seu capítol 3, drets i deures lingüístics, en articles 32 i 36, i concretament l'article 33, drets lingüístics davant les administracions públiques i institucions de l'Estat, ens diu quina ha de ser la relació de la nostra llengua en tots aquests àmbits. Malgrat tot, la qualitat demostra que davant aquestes administracions públiques i institucions de l'Estat, l'ús de la llengua catalana comporta un cert risc. L'Eloi Torrents, de la Plataforma per la Llengua, ens presenta l'informe En Espanyol o Nada, 40 casos greus de discriminació lingüística a les administracions públiques, en què es descriuen 40 casos de ciutadans i ciutadanes dels territoris de parla catalana, és a dir, no parlem només de Catalunya, sinó de tota l'àmbit lingüístic català, han estat discriminats per les administracions públiques per utilitzar el català. L'informe, que compta amb la col·laboració de la Fundació Catalunya, posa de manifest que els ciutadans dels territoris de parla catalana no tenen garantits els drets lingüístics reconeguts en l'ordenament jurídic i també demostra que encara hi ha ciutadans que s'arrisquen a ser discriminats, vexats i fins i tot agredits físicament per utilitzar el català davant les institucions públiques. L'historiador Ignasi Bea ha fet el llibre En Cristiano, Policía y Guardia Civil contra la llengua catalana, que també sorgeix de la voluntat de donar veu a persones que en els darrers anys, excepte dos casos que parlen de situació de la dictadura, la resta de casos s'han donat en època de democràcia arreu dels països catalans i que també han estat vexats, discriminats pel fet de parlar en català. Abans d'ahir estava sentint parlar d'un judici pel tema del Palau, de la música i el local que està construint, i era molt trist, però molt trist, que tots les persones que testimoniaven ho feien en castellà. Però inclús del nivell que l'exalcalde Areu o l'alcalde Trias estaven fent la seva declaració en castellà. Era realment dura la feina de la Plataforma per la Llengua i la que estem fent tots al carrer en el nostre dia a dia, intentant que el català sempre i en totes les circumstàncies, gent que està realment sent vexada, sent discriminada, sent agredida per parlar català, i el màxim representant de la ciutat de Barcelona, Capi Casal de Catalunya, declari en castellà un judici a Barcelona. No és de l'Estat ni tema militar, no, és a Barcelona un judici civil. Realment és molt trist. Malgrat tot, crec que nosaltres, des de la nostra petita posició, hem de fer el possible per realment parlar català sempre en totes les circumstàncies. Us deixo amb l'Eloi que us explicarà els casos. Hola, en primer lloc, bona tarda i gràcies per venir a la presentació. Bé, se'm sent bé ara? Bé, una mica aquest informe, nosaltres des de la Plataforma per la Llengua, en els darrers temps hem detectat que també tenim queixes de gent que ha estat discriminada o vexada per parlar en català, tant sigui en l'àmbit públic com privat. Hem notat en aquests darrers temps que hi ha hagut un augment de queixes de persones que se'ns adreçaven que havien patit vexacions, discriminacions i fins i tot en algun cas agressió física per parlar en català davant de les administracions públiques. I arran d'això vam decidir intentar fer un recull d'aquests casos per tal que es veiés que no és una cosa aïllada, sinó que és un tema recurrent i que passa més sovint del que ens podríem imaginar. Bé, aquestes vexacions en una democràcia avançada serien titllades d'antidemocràtiques, però també cal dir, jo crec que és important de ressaltar que tots aquests casos de discriminació que passarem a relatar més endavant i que podrem veure que n'hi ha de molts tipus, també són il·legals en funció de l'ordenament jurídic, econòmic i també altres lleis com veurem més endavant. I després també m'agradaria subratllar que aquests casos són només la punta de l'iceberg d'una problemàtica que va molt més enllà i que ha afectat moltes més persones, però que moltes vegades no ho podem detectar. I no ho podem detectar perquè aquestes persones no ho denuncien o si ho denuncien normalment s'arxiva i si no es fiquen en contacte amb algun tipus d'associació
com nosaltres, o les denúncia a la premsa, que darrerament és un mitjà per denunciar aquest tipus d'agressions, de vegades és com si no existissin. Bé, com he dit, l'informe centra només en l'àmbit públic, que és un àmbit que està més protegit, o en teoria està més protegit de cara als drets lingüístics dels ciutadans. I bé, aquí tenim una mica el que seria una definició de les agressions que tractem avui. Entès com una vexació psíquica o física, un ciutadà per emprar el català en les seves relacions amb organismes, institucions i empreses públiques, i o una negativa a ser atès en llengua catalana a l'administració pública, a més de rebre un tracte vexatori, com podrem veure més endavant. Com ho hem fet per recollir aquests casos? Doncs bé, com us he dit, una part important dels que apareixen aquí els hem tractat nosaltres. Fins i tot en algun cas hem defensat jurídicament la persona afectada quan hem vist que aquesta persona també havia sigut denunciada. Perquè i les altres el que hem fet per abarcar el conjunt dels països catalans és posar-nos en contacte amb entitats de defensa de la llengua i de la cultura catalana, com poden ser Acció Cultural del País Valencià i Obra Cultural Balear de les Illes Balears. Llavors, a part d'això, també hem fet una cerca bibliogràfica als mitjans de comunicació per també veure quins casos havien passat, quins havien tingut més ressò mediàtic i agrupar-los tots com us he dit abans, per veure que són agressions que són sistemàtiques i que no són actes aïllats. Bé, com he dit abans, tant les lleis tant l'Estatut d'Autonomia de Catalunya com de les Illes Balears com el País Valencià estableixen que cap ciutadà pot ser discriminat per parlar en català. Això ho determinen tant els estatuts com després posteriorment les lleis de política lingüística i en el cas del País Valencià la llei d'ús i ensenyament del valencià. Aquesta mateixa legislació també garanteix que la gent es pugui expressar en català oralment i per escrit en les institucions públiques. No només són aquestes lleis autonòmiques, crec que és important de ressaltar, sinó que també hi ha altres lleis que garanteixen, lleis de caràcter estatal que garanteixen el dret d'emprar el català, per exemple, en les actuacions judicials o en altres àmbits. I fins i tot hi ha el mateix reglament disciplinari de la Cos Nacional de Policia que estableix que les discriminacions lingüístiques seran considerades faltes molt greus, que això és relativament nou. I després també parlem de la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, que és un tractat internacional signat i ratificat per Espanya, que és d'obligat compliment, promogut pel Consell d'Europa, que és important no confondre el Consell d'Europa amb la Unió Europea. El Consell d'Europa agrupa també altres països i el que fa és una promoció dels drets humans i dels drets democràtics en general al continent europeu. Per tant, tenim legislació autonòmica, legislació estatal i tractats internacionals que garanteixen aquest dret. Però, com veurem a continuació, aquest dret que està garantit per la legislació, exercir aquest dret pot tenir una sèrie de conseqüències. Ara passarem una mica a parlar-nos d'algun dels casos més significatius que han passat en aquest temps, perquè l'informe va del 2007 a mitjans del 2013, que és quan el vam presentar. I recull aquest període temporal bàsicament per demostrar que és una cosa que passa avui en dia i que en els darrers anys després ha anat en augment. Bé, començaré per un cas de l'àmbit judicial. En el cas ens trobem a Badalona l'any 2007, una parella de Badalona que vivia a Madrid decideix casar-se a Barcelona perquè ho vol fer en català i arriba el dia del casament, demana fer-ho en català i es troba que el jutge s'hi nega en cru i els diu que si volen fer en català els podrà anul·lar i fer una altra. Al final la parella decideix, amb un trauma important, decideix no retrasar el casament i casar-se en castellà. Posteriorment ho denuncia. Però realment el que li dona molt cas, encara una
jutge havia estat cobrant un plus per fer cursos de llengua catalana i per acreditar un nivell de llengua catalana. És a dir, que això ja és el colmo, no? És a dir, de forma... Bé, és un cas bastant greu. I després també ens trobem l'any 2007 el cas d'una traductora marroquina de Mallorca que la van demanar per anar a treballar a fer de traductora a la Guàrdia Civil i quan es va presentar va cometre el delicte de dir bon dia, podria parlar amb el cap, el caporal, i bé, doncs el que es va trobar és que la Guàrdia Civil li va dir, no recordo exactament si en aquests termes, però encima de mora catalanista. Una mora catalanista. Ya no, lo último que me quedaba por ver. Llavors, doncs, la traductora, arran d'això, va tindre un conflicte amb el caporal i no la van agafar per aquesta feina. Llavors, ella va denunciar-ho, llavors el guàrdia civil implicat la va denunciar ella per injúries i va acabar ella condemnada. Una mica perquè ens trobem, es deia Saida Saiduki, i va ser un cas que va tindre va ser força parlat a les Illes Balears. Després ja tornant aquí a Catalunya ens trobem en el cas d'un jove que va ser detingut, empantat i insultat simplement per dirigir-se en català a la policia en un control rutinari del túnel del Cadí i va haver d'estar durant una hora retingut, després també va ser insultat i una mica tot allò que passa que tampoc no cal escriure aquí perquè ja us podeu imaginar per on anaven els trets. Després també el 2009 m'agradaria assenyalar el cas d'un jove de Mallorca anomenat Ivan Cortés, castellanoparlant, d'origen, doncs que estava parlant en català amb la seva companya quan anaven a fer un vol a Londres i llavors s'hi va dirigir un guàrdia civil amb ells, ell li va contestar en català, l'Ivan va acabar dintre un quartet de l'aeroport de Palma apallissat, sense poder anar a Londres. Aquest cas també m'agradaria assenyalar-lo perquè a part de ser molt greu, és l'únic en què el policia nacional va ser condemnat. És l'únic dels 40 que tenim que va ser condemnat i perquè va ser un cas molt greu, però no únic, perquè també veurem com els aeroports és un lloc on parlar el català pot ser perillós. Després, el 2010, també ja me'n vaig al País Valencià, doncs en el cas d'una tipologia totalment diferent, però era el cas d'una parella d'avis, doncs un avi va trucar a uns 80 anys, molt nerviós, va trucar al 012 o que sigui del País Valencià, el telèfon d'atenció sanitària, i doncs la persona que estava atenent allà, el professional, doncs no sabia parlar valencià, no ho entenia, per tant, aquesta persona es va retardar l'assistència sanitària durant hores, perquè s'havia d'enviar una ambulància, com que no l'entenien, doncs no s'enviava l'ambulància. Aquest cas va ser denunciat al síndic de greuges del País Valencià i el síndic de greuges li va donar la raó. Ara dubto bastant que la Generalitat Valenciana hagi pres les mesures pertinents perquè casos com aquest no tinguin iniciats. Doncs ja cap al 2011 també tenim un cas, un ciutadà de Cambrils que es dirigeix a l'oficina de registre del DNI per renovar-se els papers, llavors no li parlen en català, ell demana que vol ser atès en català, li diuen que no ho entenen, diuen que és una altra persona, i llavors apareix un altre funcionari que el va ridiculitzant, deien en català, com dient, i li va amb l'altra companya, o sigui, amb la que està atenent, se n'estaven fotent els dos d'aquesta persona, com l'únic que exigies que es complís la legislació, és a dir, les lleis que ens hem dotat. Bé, també ja entrant al 2012 i 2013, que després en parlarem una mica, aquest també és un cas si més no curiós. Un ciutadà d'Inca es
dirigeix a la casana de la Guàrdia Civil per denunciar que l'estaran fent unes trucades comercials en què no ho deixen de... que el molesten molt i demana què hi pot fer a la Guàrdia Civil. Això ho va fer en català i aleshores la Guàrdia Civil que era que va fer no havia anat a denunciar una cosa, va acabar denunciada sortint de la comissaria. I després també un cas del 2012 al País Valencià, el cas del Carles Mateu, no sé si també és un cas que ha portat bastanta cua, fins i tot el van condemnar a 6 mesos de presó. I doncs va tindre això, un control rutinari de la Guàrdia Civil a Almenara, al País Valencià, a la plana baixa, un control rutinari, llavors ell anava allà, doncs s'hi va parlar en català, doncs se'l va enfadar, li van fer desmuntar tot i de cop, al final, al cap d'un parell d'hores o així, doncs justament havien tret 12 punts del carnet de conduir, és a dir, es quedava sense carnet de conduir i acabava denunciat per desordres públics i també deien que s'havia negat a fer la prova de l'alcoholèmia, quan després va venir una altra guàrdia civil que va dir que aquella persona va fer el control de l'alcoholèmia i no només va fer el control de l'alcoholèmia, sinó que també va donar 0-0. Doncs aquesta persona va arribar a casa aquell dia sense carnet de conduir. I posteriorment va haver de fer front a un judici en el qual va ser absolt, però posteriorment el fiscal va recórrer i després va ser condemnat a 6 mesos de presó per desobediència a l'autoritat, negativa a fer-se les proves... Bé, tot un seguit de conceptes jurídics bastant difícils de justificar. I després també, tornant al País Valencià, el cas del músic del conegut Urim Park, que també va ser amenaçat i agredit per parlar en català dels policies espanyols de València, i estava fent unes coses al seu cotxe, a la ciutat de València, i se li van caure uns papers al terra del cotxe, van arreglar-lo, que era un guàrdia civil, no sé què va dir, i ja va començar, i què haces, cerdo? Va començar així, i va dir, estic arreglant els papers, això ja va ser el punt, i va dir, a mi no m'agrada en català o en valenciano, a mi m'agrada en espanyol. A partir d'aquí ja va començar una discussió violenta, contra que aquest músic va acabar a la comissaria de València. Ja també té un judici a prop, del qual la plataforma de la llengua també hem parlat amb l'advocat d'aquesta persona a València. I llavors, perquè el que acostuma a passar en aquests casos és que quan veu que la policia veu que la persona pot denunciar, el que fa és denunciar-los ells per desobediència a l'autoritat, desacatament, negativa de fer-se fora de l'alcoholèmia, etc. Bé, una mica aquestes són algunes de les històries que recullen en aquest informe que, com parlarem després, malauradament ja ha quedat desfasat, perquè ja no són 40, sinó els que tenim compilats el 2013 ja són 50. També després, si voleu, podem entrar una mica, si hi ha temps i no em faig molt pesat, alguns dels que han passat en aquests darrers mesos del 2013. Però ara em centraré una mica a fer l'anàlisi d'aquests 40 casos, per veure quines són les administracions i quines són les característiques d'aquest tipus de discriminació. I com podem veure en aquest gràfic, en aquest cas d'aquests 40 casos, la gran majoria dels casos han passat en organismes que eren dependents de l'administració central de l'Estat. També en alguns casos de l'administració autonòmica i menys de l'administració local. Quan aquí fem per organismes, quan hi ha quin és l'organisme més incomplidor, veiem que els cossos i cossos de seguretat de l'Estat són els que acumulen un major nombre i els que mostren més hostilitat envers la llengua catalana. Aquests 40 casos, un 40%, els agressors o les persones que produïen la vexació, l'agressió o la discriminació eren funcionaris de la Guàrdia Civil. En segon lloc, queden els membres del cos funcional de policia i també, en tercer lloc, és important, també és un organisme totalment diferent dels altres, que és l'Agència Valenciana de la Salut, que seria l'equivalent de l'Agència Catalana de la Salut, que també acumula diferents casos. I el 30% restant d'altres organismes que veurem
més endavant, però són jutjats, normalment, també institucions escolars, també a l'àmbit de la sanitat, etc. Doncs aquí, una mica més per àmbit, doncs, les forces de seguretat de l'Estat acumulen gairebé 2/3 parts dels casos notificats. Tot i que també en l'àmbit de la justícia o l'àmbit de la salut doncs, també trobem alguns casos dels que us he explicat abans. Bé, per territoris, bàsicament el que podem veure és que es produeixen casos d'aquests arreu del domini lingüístic català. Bé, aquí per manca el tema de la franja, com que tampoc no tenen garantit una sèrie de drets lingüístics, tampoc no teníem informació, doncs no hem pogut compilar en el cas de la Catalunya Nord, doncs la legislació francesa és molt més restrictiva que la catalana, però també seria interessant d'apuntar que un cas dels 40 que recullen aquí va ser un ciutadà nord-català, un periodista nord-català que va ser parat a la frontera i el Guàrdia Civil va entrar en una mena de quart-circuit mental perquè aquella persona li deia que sabia parlar català i francès. Llavors això va ser suficient per detenir-lo. I fins i tot li va anar a dir al seu superior que havia trobat una cosa molt estranya, que hi havia una gent que parlava català i no sabia espanyol. I això ja era suficient per detenir-lo i anar a veure els seus superiors a veure què passava. Els seus superiors, encara amb una mica de decència, li van dir no podem ficar la persona. Però bé, tornant al tema, veiem que 19 d'aquests casos de la humanitat han passat a Catalunya, que tot i que hi ha una legislació més proteccionista que altres territoris de parla catalana, doncs veiem com també és molt més clar. Després, gairebé igual a l'altra meitat. Bé, quan ja anem ficant una mica més, ens anem acotant una mica, per comarques, en aquest cas per ella, també és important que saltar, que veiem que Mallorca és una mica, molts d'aquests casos, alguns bastant sonats, com el de l'Ivan Cortés o la Saida, però la trobaríem més. Després també a l'Empordà, també trobem 4 i més importants assenyalades, perquè va ser una zona de frontera de l'estat espanyol, hi ha més cossos de seguretat de l'estat desplegats i darrerament, el darrer any i mig, hem trobat en 3 casos d'aquests de l'Empordà. Seguit del Baix Llobregat, que bàsicament són casos de l'aeroport, o Barcelonès, del Plana, molt més. I bé, doncs aquí volia fer, abans de ficar les conclusions, i després per poder ficar el debat, si us sembla, o parlar d'aquí de l'encàrrec, doncs era una mica com us deia, és mostrar cronologicament aquest informe que recull casos fins a l'abril del 2013, s'ha quedat traçat perquè hi ha 10 casos més de persones que s'han denunciat aquest 2013 casos de discriminació lingüística greu. Seré molt breu per no fer-me pesat, però m'agradaria assenyalar un parell, és que és un parell de casos, en el cas també del Festival de Música del País Valencià, a la Canal Ciutadana, els joves van ser colpejats i humiliats per guàrdies de seguretat en col·laboració amb guàrdies civils per parlar en valencià. Un incident anterior que també hi havia hagut amb una noia que va tenir uns problemes amb les forces amb els guàrdies de seguretat, també va patir una agressió al cap de 2 dies, en aquest ja no només eren els guàrdies de seguretat els que vetllaven perquè no es pogués parlar valencià i fiquessin a la gent aquesta por, sinó que també tenien la inestimada la col·laboració de la gent. I després un cas molt recent també del desembre passat, no sé si tampoc us sonarà, és el cas d'un avi i un nen expulsats d'un tren Talgo per una religió no parlant català. Aquest cas, que jo vaig parlar amb l'afectat, amb la seva família, és un cas també molt greu. És el cas de Josep Maria Sagrera, veí de Girona, que va agafar el seu net d'un tren Talgo a Barcelona, Girona. Ell es pensava que la canalla de 4 anys ho havia de pagar, es veu que sí,
retallades, però es veu que es va trobar una... com a dintre la treballadora de Renfe, li va preguntar que el nen ha de pagar i amb molt males paraules li va dir que sí. Llavors, quan es va anar posant nerviós, perquè normalment no és normal que el projecte s'entri, en el cas de la Renfe podríem dir que aquesta afirmació tampoc no està tan clara, però bé, en teoria el funcionari públic no hauria de molestar el client. Doncs li va dir, quan s'estava intentant treure els calés per pagar el bitllet del seu fill, però ja no em dóna la gana, tinc mania als catalans i pels meus collons que baixen. Va fer aturar el tren a l'estació de Montcada i Baixar, que hi havia anat alguna vegada, doncs veurà que no para allà, i va fer baixar els nens i l'avi dels treballs a 2 hores, 2 o 3 hores després a Girona, al desembre, que també és important ressaltar. En aquest cas, està flagrant que sí que davant de les pressions que van fer, la Renfe va reaccionar, aquesta persona té un expedient i ara fa la seva revisió acompanyant d'un altre company perquè no pegui o no faci baixar els clients. Però una mica per reflectir que és un problema que realment és bastant grandell. I després, abans de ja començar les conclusions, també us el cas que ha sortit avui d'una noia canària que es va desplaçar a Llibret per tema de feina, per separar. Doncs la jutge li ha dit la custòdia del fill perquè diu que no està adaptat, que pot ser un problema pel nen i que no ha acreditat que estigui adaptat a la llengua catalana. M'agradaria veure aquest mateix argument si aquesta persona hagués immigrat a uns bancars en l'estat francès, a Alemanya o a Anglaterra. Com si es podria sustentar això i quin sentit tindria. Bé, doncs una vegada ja hem vist tota aquesta multitud de casos i després el seu creixement en aquests darrers temps ja assenyalava de manera molt breu les conclusions. Una mica és jo veiem que realment tenim uns drets lingüístics que sí que estan en l'ordenament jurídic aprovat, però si es decideixen exercir en aquest cas aquests drets, té risc de ser discriminat, vexat o fins i tot haver dit que... I després d'aquests casos, com hem vist, es produeixen arreu del domini lingüístic sota sobirania espanyola i després aquí també assenyalar que s'ha observat un creixement notable dels casos. Aquí figurarà el 2012, que encara no ha tingut temps d'entrar al 2013, però tant el 2012 com el 2013 hi ha si eren pels anys 3, 4 o 5 casos que detectàvem, doncs si no vaig arribar en el cas del 2012 en teníem 15 diria i en el cas del 2013 13. I bé, doncs assenyalar que realment és l'administració central de l'Estat la més incomplidora envers els drets lingüístics dels catalanoparlants i que en aquest cas concret són els agents de la Guàrdia Civil i del Cos Nacional de Policia els organismes que acumulen un major nombre de discriminacions i també les discriminacions més greus, perquè 6 d'aquests 40 casos van acabar amb l'agressió física de la víctima i també tots els casos eren agents d'aquests dos cossos. En el cas del País Valencià, tot i els incompliments, també veiem que l'administració econòmica també mostra una major vulneració d'aquest tipus de drets que potser no es veuen en altres comunitats autònomes. I allò que us he marcat al principi, però crec que també és important remarcar al final que aquests 40 casos només representen una part, o sigui, molta part queda invisibilitzada totalment. I que bé, que com a conclusió final, realment l'estat espanyol, en tot aquest tipus de casos, el que està fent és mostrar uns dèficits democràtics en relació als drets lingüístics dels ciutadans i una vulneració de la seva pròpia legislació. I bé, una mica aquest seria el resum curt de l'informe. També m'agradaria assenyalar que una mica el llibre de l'Ignasi, que com he assenyalat, malauradament no he pogut venir avui, en el seu llibre es descriuen
3 o 4 dels casos també que fem aquí, perquè el seu llibre agafa casos de l'any 2000, de l'any 2010 i fins i tot casos d'abans de la transició, com un cas que jo crec que també és una història que crec que és important, és el cas del Jordi Carbonell, que a finals del franquisme va ser tancat a una història de militant d'esquerra, que va ser tancat durant diversos dies a la comissaria Via Laietana per poder declarar català. Fins i tot, a llibre de l'Ignasi ho trobareu molt més ampliat, però fins i tot el van ficar en cel·les d'aïllament i el van enviar a un forense psiquiàtric. Una mica perquè veieu que això, tot i que hem volgut traslladar que és una cosa que passa ara, passava històricament, ha passat en moltes altres èpoques i de forma molt més dura. Tant a finals del franquisme com després del franquisme hi ha escales realment drets lingüístics que no hi havia drets de cap tipus, ja no hi eren. Però vaja, en aquest sentit també mostra unes reminiscències del franquisme i que tampoc no vivim una veritable democràcia, almenys en l'àmbit lingüístic. I crec que també en molts altres àmbits, però que aquí no entrarem a l'altre. Doncs bé, i finalment, i ja acabo, per fer una de les preguntes que vulgueu, assenyalar-vos que aquest informe l'hem presentat al Ministeri de l'Interior espanyol a través d'un diputat català que ha fet arribar aquesta problemàtica. El senyor Jorge Fernández Díaz no és conscient d'aquesta problemàtica. No crec que tingui gaire interès en solucionar-ho. I també que per una mica per internacionalitzar en aquest cas també dir-vos que aquest mateix informe traduït a l'anglès va ser presentat a finals de gener al Parlament Europeu en un acte conjunt amb tots els eurodiputats catalans, és a dir, amb el Ramon Tremosa, de Convergència, amb el d'Iniciativa, la Maria Badia i el Reino Unió, els socialistes, i el Salvador Unió. L'únic que no va voler assistir va ser el Fises del PP i molts diputats catalans demanaven empara a la Unió Europea davant d'aquests casos perquè fer complir la normativa espanyola, però en aquest cas la Unió Europea diu que les discriminacions lingüístiques no entren dintre les seves competències. Tot i que, curiosament, les discriminacions de gènere, les discriminacions per raó d'origen, les discriminacions per raó de sexe sí que són incloses, però curiosament les discriminacions per raó de llengua no hi són. També ens podria parlar una mica, reflexionar que potser aquí no s'ha trobat un acord. I que bé, que també aquest informe també ha estat enviat a través de la Generalitat de Catalunya dintre el Memorial de Greuges al Consell d'Europa sobre el grau de compliment de la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries i també ha estat enviat